Molt bon dia, sóc la Montserrat Tura. Vaig tenir l'honor de ser alcaldessa d'aquesta ciutat, Mollet del Vallès, i ara, en aquests moments, sóc consellera del Govern de la Generalitat. Segurament, de tots els projectes culturals, aquest era el més ambiciós, que no hagués estat possible tampoc si no s'haguessin produït un conjunt d'altres projectes de reactivació cultural que van des de les biblioteques populars, els centres cívics, els llocs en el qual es desenvolupa aquest instint de creació que tots portem a dintre i que hem intentat que en aquesta ciutat fos important. El museu és una culminació d'un projecte cultural per la ciutat, d'incitar en els ciutadans de Mollet i d'arreu de Catalunya a venir i veure com la mirada d'un artista col·leccionador, del Joan Abelló, podia ajudar-nos a veure el món de manera més rica, més joiosa, més creativa, més polièdrica, des de molts angles i des de moltes perspectives i colors i llums, que sempre és un goig poder-ne gaudir. Sí, quan em van dir que havia de triar un quadre, em van posar en una situació molt difícil, perquè és molt, molt difícil triar una sola obra de tota l'obra de l'Abelló que es troba en aquestes instal·lacions del museu i de la casa natal, i triar-ho de tota la seva obra, però a més de la col·lecció que va arribar a acumular al llarg dels anys. Però havíem de triar un i hem triat un. Un que concentra, en el fons, unes quantes característiques de l'obra de l'Abelló que en molts moments s'ha caracteritzat introduir en els seus quadres dues vessants que em semblen rellevants. Una, l'experimentació constant, el no conformar-se mai amb el que havia aconseguit fins a aquell moment i buscar noves formes. Aquesta és una cosa molt important. Els humans tots hauríem de no conformar-nos mai i buscar sempre coses diferents, innovadores, millors, si possible. I l'altra, l'homenatge, el deixar constància en les seves obres de l'homenatge a les coses que l'havien impactat o que creia que ell en formava part o que estava en el seu entorn i que no podien passar desapercebudes de la seva obra. Bé, aquesta obra té aquestes característiques. És l'experimentació, és la utilització d'una fórmula que ha utilitzat en alguns moments, però no excessivament, que és el collage. Per tant, l'aprofitament d'un vell cartell, de qualsevol cosa que en una ciutat humil i un pintor de procedència humil era capaç d'aprofitar, en aquest cas un antic panel d'informació ferroviària, introduir en aquest panel elements de la seva pintura, en aquest cas, diguem, realista, que fa homenatge a una cosa que ell segurament des de molt petitó havia conviscut. Va néixer al carrer Lluís Duran, al barri de l'estació de França, molt a prop de l'estació, va veure els trens, com anaven i venien, les persones, com arribaven, en l'etapa de les immigracions, però com es movia aquest brogit de persones que intenta homenatjar, no? Aquest anonimat diari que fa moure el món, que són les persones que van amunt i avall i que tenen una funció importantíssima perquè la societat funcioni. També hi ha, com podeu veure, a més del tren com a constant, la industrialització, que en aquella època era tot just incipient, però que ha condicionat fortament l'evolució de la nostra ciutat. Per tant, en aquest quadre s'hi concentra una mica aquest arrelament a Mollet, la seva experimentació constant, el seu homenatge a les persones que l'envoltaven, a les imatges que les seves pupil·les captaven en un moment determinat i que ell considerava que n'havia de deixar constància. Jo crec que podíem haver triat qualsevol dels quadres de l'Abelló perquè tots són magnífics, però està bé que hàgim triat un que inclou elements dels que ha fet servir al llarg del temps i que fins i tot en les seves darreres obres, l'Apoteosi del Diner, el Cuc de l'Abelló, torna una altra vegada
L'abstracció i el collage en un moment ja de la seva obra molt madura, que aquesta seria l'inici d'aquesta tipologia de pràctica creativa. Se l'ha definit de moltes, moltes maneres. A mi m'agrada definir-lo com un provocador, i un provocador en el sentit de plantejar-nos qüestions a través del seu quadre perquè nosaltres reflexionem, no? Això està bé. És a dir, vint als seus quadres no es tracta només de gaudir de la imatge que en ella s'hi dibuixa, dels colors, és segurament el rei dels colors, no? Ell mateix es qualificava com a explosionista per aquesta explosió de colors i aquesta quantitat de pintura que els seus quadres al llarg del temps van anar incrementant. Però a mi em sembla que el que ens estava enviant com a missatge, i ara ens l'ha deixat perquè nosaltres l'interpretem com ens sembli, era una mica la provocació del pensament, del reflexionar, del veure si això que pintava era un homenatge o en el fons era un qüestionament del que pintava. Era un reconeixement a les petites persones anònimes, però potser una crítica al fenomen de la immigració i de l'obligació de les persones de desplaçar-se massivament a altres terres que no fossin les seves. I amb això, en cada un dels quadres podríem veure doncs, una imatge bonica, suggerent, interessant, però també alhora un qüestionament. I qüestionar-se permanentment, provocar-nos a la reflexió i a la crítica, és una cosa que ens enriqueix en els humans i ho sabem aprofitar.